Dia 48, direcció Japó, amb transport públic. Aprofitem que anem lleugers d'esquena per fer alguns encàrrecs. I un cop acabats, anem a fer una visita express per la ciutat. Ens vam endinsar en els carrerons, on cada racó estava tenyit de colors florals que donaven vida a la ciutat. I ens vam aturar per contemplar unes vistes infinites que abastaven tota la ciutat. Quan ens va entrar la gana, ens vam parar a dinar al primer lloc que ens va cridar l'atenció. I vam tenir la sort que ens servessin un autèntic banquet, amb una taula plena de plats tradicionals grecs. Amb la panxa satisfeta, vam emprendre l'última excursió del dia, una visita ràpida al castell de Salònica. Finalment, vam recollir les maletes i ens vam dirigir cap a l'estació per trobar el bus que ens portaria a Istanbul. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube, Desvisats.